Al teu gos també li agrada trobar-se nets als carrers del teu poble. Per això, quan passeges amb el teu gos, no has de deixar cap rastre. No tens excuses, no el facis a ell responsable. Perquè l'excrement no és del teu gos, és teu. Juga net amb el teu gosset. Juga net amb el teu animal. Juga net amb el teu animal.